benvingudes i benvinguts al Bloc del Consell. Una setmana més volem compartir amb tu aquest espai on parlem de temes relacionats amb joves, esport i ciutat. T'interessa? Doncs comencem! El passat cap de setmana es va portar a terme una altra jornada del pas de nivell de patinatge artístic del CEP. En aquesta ocasió vam conèixer una de les seves participants. Ella és la Sofia i aquesta és la seva història. Atenció, que és un cas molt especial. El passat dissabte es va celebrar al pavelló Francisco Calvo de Sant Andreu una altra jornada del primer pas de nivell de patinatge artístic del Consell. Va participar un total de 70 patinadors i patinadores de 4 entitats diferents, entre elles la Sofia Condomines, de l'Escola Els Llorers, de l'associació esportiva L'Eixample. Aquesta va ser una part de la seva actuació. Què? Ho ha fet prou bé, oi? Doncs encara que no ho sembli, la Sofia té només un 5% de capacitat visual en un sol ull a causa d'una malaltia des que era petita. Tot i així, és una experta en aquesta disciplina esportiva. La Sofia porta patinant des dels 5 anys. A P5 vaig començar a patinar i ara faig 5è. Porto molt bé amb les meves companyes. Em coneixen molt bé perquè ja la majoria és del meu col·le. Els vaig explicar que no veia bé, doncs ara fan més cuidado amb mi quan vaig a la pista a patinar. Per a la Sofia ha estat la primera vegada que ha competit en una jornada del CEP. Tot i així, ha controlat els nervis i ha pogut realitzar l'exercici complet. El cas de la Sofia no requereix adaptació de reglament ni una avaluació especial per part del comitè de valoració de la competició. Això sí, la Sofia té unes necessitats específiques per preparar la competició. D'una banda, la col·locació d'elements per delimitar la pista i els punts estratègics per a l'execució d'alguns integratius. A més, un escalfament individual a pista amb la seva entrenadora durant 10 minuts. Competint d'aquesta manera, sí. Perquè si no, hi ha unes altres competicions de l'Eixample que són més simples, però mai he fet aquest tipus de competició. Doncs ella em segueix a mi, faig jo el ball de bandella, porto les fundes roses fluorescents, ella doncs va seguint per tema de passos i en comptes de fer-ho tot molt visual, ho fem tot molt parlat, amb explicacions. I, per exemple, ara de fer figures, en comptes de fixar-nos en una línia de començada i una línia final, doncs ho fem per segons. I en comptes de fer-ho més visual, doncs, per exemple, amb poeta els braços, doncs els braços d'estar rectes baixen fent un cercle i pugen al pit. El tema del peu, doncs el pugem de l'altre patí aquí i tot parlat així. Els seus pares l'han vingut a animar durant la jornada i, evidentment, no s'han perdut detall de la seva actuació. Un altre repte superat per la Sofia. Porque siempre le ha gustado bailar, siempre ha tenido mucha agilidad a la hora de tener equilibrio patinando. Empezó con el patinete en el parque, la veas con... Es una facilidad y muy elegante, muy estilada, ¿sabes? Y tiene... Y entonces... Muchas gracias. Sí. El cas de la Sofia i del patinatge és només un exemple d'esport inclusiu per a tothom.
el Consell vetlla per l'adaptació dels reglaments i de la normativa de competició de les diferents disciplines esportives que organitza per tal de facilitar la participació activa i efectiva de l'alumnat amb capacitats especials. En definitiva, i sempre que sigui viable, el Consell defensa que la pràctica d'activitat física es pugui fer sense límits i sense barreres, promovent l'esport inclusiu, on tothom hi té cabuda, ja que el dret a participar és universal. El Consell, en la seva vessant educativa, ofereix cursos de monitoratge i dinamització esportiva per a totes aquelles persones que es vulguin dedicar en un futur a ser monitors o monitores d'esports. Si voleu conèixer totes aquestes formacions, podeu entrar a la pàgina web de formacions del CEP i consultar les següents dates. L'amplitud de mires, la inclusió i la cohesió de grup són ingredients indispensables de l'esperit formatiu de la casa. Un bon exemple és l'assignatura Atenció a la diversitat i esport per a tothom, que forma part del CIATE de joc del curs de monitoratge i dinamització esportiva del Consell. L'educador Xavi Olivera va impartir la sessió el passat 16 de febrer al complex esportiu de la Mar Bella, una oportunitat per adquirir eines dins l'àrea de l'educació física i els valors, l'aprenentatge cooperatiu, l'autoavaluació i l'esport adaptat. Busca donar unes eines bàsiques amb les quals els futures tècniques es puguin desenvolupar el millor possible dins de les seves possibilitats davant d'un grup d'esportistes. Bàsicament, el col·lectiu que tenim és un col·lectiu molt divers, de diferents cultures, amb diferents ambicions a la vida, però el que sí que els uneix a tots i a totes és el fet de la vocació que tenen pel seu esport o per un esport i venen aquí a ser millors tècniques esportives amb els seus esportistes. Totes aquelles persones que encara vulgueu inscriure-us a aquest curs i tingueu més de 16 anys, podeu participar a les formacions de monitoratge i dinamització esportiva de Setmana Santa i juliol. Per a més informació i per tramitar les inscripcions, heu d'accedir a la web del CEP, www.cep.cat. El pròxim diumenge, la Mar Bella acull la trobada de trampolí d'enguany, una jornada lúdico-esportiva pels amants d'aquesta disciplina. Esteu preparats? Ens desplacem fins a l'Associació Esportiva Alzina i entrevistem el seu coordinador. L'Àlex Fernández ens explica la importància dels valors en tots els agents implicats en una disciplina esportiva. Ens ho comenta en primera persona. Actualment el meu càrrec és de coordinador de l'Associació Esportiva d'Alzina. Fa 7 anys que estic amb el tema de la coordinació del centre i vinculat a l'Associació Esportiva doncs, pràcticament des que va començar l'Alzina. Si volem sumar més i tal, lògicament s'ha de diferenciar una mica el que és l'esport escolar de la que seria la competició pura i dura. Llavors, primer els valors crec que és innegociable, que el jugador o la jugadora també es pugui divertir practicant l'esport que ell ha escollit. I lògicament també un tema de compromís, amb l'ajuda dels pares, dels monitors i a més, puguem intentar ajudar-lo en aquest sentit. Crec que d'anys enrere s'han estat canviant coses al Consell a millor, jo crec que s'ha donat un pas endavant. Realment el que canviaria jo crec que seria, igual que hem d'educar als jugadors i jugadores, crec que hem d'aconseguir educar a tothom. Que la gent, quan vingui un partit, realment se n'adoni que els jugadors i jugadores són els protagonistes. No som ni els monitors que estem, ni els tutors de joc, ni els pares que a vegades volen agafar massa protagonisme, sinó que al final el nen ve a divertir-se, ve a aprendre, ve a jugar, i una de les frases que hauríem de preguntar-li a qualsevol nen quan acaba és si s'ho ha passat bé, si ha après, no si ha guanyat o ha perdut, si ha marcat o no ha marcat, que s'han de poder equivocar
I jo crec que quan tothom comença a entendre que aquesta és la idea, sobretot jo crec que d'una escola escolar, les coses aniran molt millors. Jo crec que el que més m'agrada és donar la meva visió, el meu punt de vista de lo que és l'esport, a més que en Croqueta el tema del futbol sala, com a persona, com s'hauria d'actuar i com a formador. Llavors, el poder, després de tants anys, poder veure jugadors teus que tu alguna cosa que has posat en ells els ha ajudat, primer com a persona, perquè per mi una part, si no hi ha una persona darrere no hi ha un jugador. Jo crec que com a entrenador, com a tutor, com la paraula que vulguis dir-li, és molt gratificant. T'has preguntat mai per què els que tens a prop confien en tu? Nosaltres sí. Triem del nostre des de que vam saber que es va crear per donar suport als ramaders d'aquí. Perquè és de casa i perquè és nostra. Doncs a casa triem llet nostra. Tu, perquè és molt bona. Som el que triem i nosaltres triem a prop. Triem llet nostra. A casa nostra, llet nostra. Quan parlem de cuina i alimentació, sabeu quines espècies hi ha? I més important encara, sabeu les seves propietats? Avui ens hem desplaçat fins la parada d'espècies Morilla, al mercat de la Boqueria, perquè ens expliquin quines són les seves propietats d'aquests ingredients que ens doten de gust i d'aroma als nostres aliments i transformen els nostres plats. Més de cultura amb el tema de les espècies. Antigament, aquí on vivim nosaltres, eren quatre espècies, o són les que pràcticament més s'utilitzen, els pebres, el safrà, el pebre de la vera, el fumat i prou, i alguna herba, no? Les herbes sí, la farigola, el romaní, l'orenga, tot això sí, però és que, per exemple, amb aquesta parada tinc 80-90 tipus d'espècies diferents, clar, que venen de tot arreu del món. Aquí no tenim cultura de menjar espècies, no? Menjar condimentant amb aquest tipus d'espècies que jo venc. A Barcelona, per exemple, n'hi ha molta gent, és cosmopolita, no? Llavors hi ha molta gent d'arreu del món, gent de Sud-amèrica o gent de la Índia, d'Àfrica, llavors aquests sí que compren molta espècie, perquè és la seva cultura. És una medicina natural, total. Antioxidants, la majoria, antiinflamatoris, digestives, van molt bé per la salut. Substitutius de la sal, que per una persona hipertensa que no pot prendre sal, doncs ho pot substituir amb una pebre, llavors, o amb una altra espècie que li dona més gustet al menjar. Com tot, no has d'abusar. Per exemple, sé que el gengibre és una espècie boníssima per la salut, però si prens massa quantitat et pot pujar la tensió. N'hi ha moltes que són massales o curris, que vol dir barreges. La principal espècie que porta el curri és la cúrcuma. A partir de la cúrcuma li pots posar el que vulguis. N'hi ha curris d'arreu del món. Està el curri tailandès, per exemple, que és de color verd. Porta uns components que no té el curri de Londres, que és el més conegut, no? El London Finest és el més conegut. És molt aromàtic, molt sabrós. N'hi ha moltes espècies que són antiinflamatòries, que per un tema d'una lesió esportiva sí que et pot anar de fàbula, no? En vez de prendre una medicació, un producte químic, et prens una infusió de romaní o una infusió de gengibre i tot això t'ajudarà a recuperar-te de la lesió que puguis tindre, no? T'agraden els animals? Vols estar en contacte amb la natura? Vols veure en directe el vol dels rapinyaires? Doncs ara tens l'oportunitat si visites el cim d'Àligues. A més, pots entrar en el sorteig de les nostres xarxes socials de 3 entrades dobles. Només fa falta que comentis amb la paraula clau aventura. Molta sort!
Senyors, senyores, nens i nenes, l'agenda. I fins aquí el programa d'aquesta setmana. Ens tornem a veure el pròxim divendres, on retornem amb les lligues d'esport d'equip del CEP. Per tant, tindrem partit de la setmana. Mentrestant, seguiu-nos a les nostres xarxes socials i també a l'APP del Consell. Gràcies per acompanyar-nos i fins la pròxima.